Ori, avui és el dia que els teus amics valencians que diuen reis, te diuen els reixos i les reixes. Exacte, avui és la nit de reixos o la nit de reis. Com verem en l'anterior vídeo, reixos és un plural analògic. Hem interpretat que el singular era reis o reix, com si fora peix, peixos. I per això, en moltes localitats, pronunciem reixos o reixos. I així en teniu les variants. En taronja claret, els reis. En taronja més fosc, és reix. En lila, és reixos i en morat és reixos. Este doble plural és un reforç que han fet els parlants. Curiosament a València apareix com a es reix, encara que en ma casa sempre han sigut es reixos. I no podria ser que confongueres els reis normals i els reis d'Orient? Impossible, perquè els reis normals són reis normals i els reis d'Orient són els reixos. Normativament, reis d'Orient, els reixos. O siga que res, espere que vos porten molts regalets els reixos. O molt de carbó, si és dolç. I tu, per quin nom els coneixes? Els reis, los reixos, el cacau.